El gall ja ha cantat i aquí comença Ràdio Alast. Us parla Maria Gateu i us dono la benvinguda a Ràdio Alast, un podcast cuinat al Can Ramon, el local de pollastres a l'ast per excel·lència de Lleida. Primer de tot vull donar les gràcies al públic assistent en aquest dimecres de febrer, que els tenim aquí molt foscos, que no els veig gaire bé, però bueno, podeu aplaudir molt fortament. Així, però que ho senti tothom. I també vull donar les gràcies als que ens seguiu i ens escolteu per plataformes, perquè recordem que estem a Spotify, a YouTube i també estem a Cap Puesto Més, a Ràdio Rosselló, a la web també ens podeu trobar. Recordeu sempre que ens ajuda molt que ens seguiu tant per les plataformes com per xarxes i també que compartiu els capítols i que així els es pugui escoltar cada cop més gent. I també tinc aquí el senyor Pollastre Ramon, que el pobre el tinc molt abandonat aquesta temporada, que no l'estic presentant cap cop, que ell és el nostre mestre de cerimònies. Ell és el que ens diu el que hem de fer quan ha d'acabar alguna cosa, si hi ha algú que s'està passant allà, ell fa això i el talle, i llavors ell és com el nostre director, bàsicament. Així que, sense més dilació, que tinc ja aquí els convidats, comencem amb l'entrevista. Som-hi, doncs, amb l'entrevista, una entrevista doble que tenim avui, i és que tenim amb nosaltres a dos convidats. Per una banda tenim el Miqui Florensa, lleidatà, nascut al 93, va engegar la seva trajectòria a la música amb uns 7 anyets, més o menys, estudiant saxo. Posteriorment, als 15, va passar-se a guitarra i aquest és l'instrument al que ha dedicat tota la seva carrera. Ha passat per bandes com Wide Awake, Overdrive, Els Mondo Loco, també els Llums de Colors, i des del 2016 forma part de la Pegatina. També ha fet carrera en solitari com a Florensa i, a banda de tot plegat, també ha estudiat filosofia a la UB, a la Universitat de Barcelona. Per altra banda, tenim a l'Edu Rodríguez, lleidatà, nascut al 92. Va començar tocant la guitarra espanyola als extraescolars de Maristes, aproximadament amb 10 anys, i als 12 va passar a la bateria. També ha format part dels Wide Awake i dels Overdrive durant l'adolescència i posteriorment va estudiar Telecos i més tard va engegar les bandes de Grassland Sinners i Oniric Joy, les que actualment manté, i aquí coneixem alguns dels integrants de totes dues, i des d'aquí una abraçada amb ells també. Ara és bateria de la Pegatina i ha muntat un estudi de gravació a Mataró que es diu Cucumber Factory. I els donem la benvinguda al nostre Ràdio Alast. Molt bones a tots dos. Aquí estem, què tal, com va? Primer de tot, com esteu? Un plaer tenir-vos aquí, i a banda d'això, què us ha semblat el Can Ramon i la tirada de canya del Carles? Està guai, no? Molt còmode, molt bona onda. Sí? Estem superbé. Sí. Molt bé, molt bon rotllo. Sí, bon rotllo. No us heu espantat amb el Carles, no? No, és una bona persona, se li veu que és bona persona. Li passareu el contacte del Marc Parrot o no? Intentarem fer aquesta fita per ell, sí. Esteu de paron a la Pegatina, no? I això ja ho parlarem després, però primer de tot us volia preguntar si aquesta és la primera entrevista que us fan a vosaltres dos sols dintre de la moguda Pegatina o fora dintre de la moguda Pegatina, vull dir, però podem tenir com la primícia de que esteu vosaltres dos sols aquí a Ràdio Alast? L'Edu està dubtant. Jo crec que sí, és la primera entrevista oficial. A duo real. A duo, sí. Sí. Perquè l'Edu ho ha dit abans, que és que a Mèxic ens van entrevistar, però anàvem de 3 en 3. Llavors estàvem l'Edu, jo i l'Adri. I el Ferran, de 4 en 4. Però l'Adri és el cantant de la Pegatina i és el que més coses té a dir. Llavors l'Edu i jo estàvem allí de sidekicks, saps? Afirmant. I no sabíeu ben bé què dir ni res d'això. De tant en tant intentàvem
però no. No us deixaven? No teníem espai, no. Catxerina. Bueno, és que ho fa molt bé, l'Adri. Vull dir, les entrevistes les té molt... Clar. Apamades. Sí. Així que podem dir que aquesta sí és la primera de l'Edu i meva. Bueno, sortirà bé segur. Pot ser un desastre increïble. Bueno, no passa res. Jo confio. Gràcies, Edu. Jo confio en tu, tio. Bueno, començarem pel principi, ¿vale? Perquè aquí hi ha com una mica de moguda, perquè, bueno, jo he estat investigant les vostres arrels musicals, diguem-ho així, ¿vale? Que bàsicament tu em vas dir això, que havies començat a estudiar guitarra als Maristes, no? I tu saxo al conservatori, entenc. A l'intèrpret. A l'intèrpret. Però llavors, vull dir, com va fer el salt de tu a la bateria i tu a la guitarra? Perquè tu m'has... O sigui, clar, jo tenia diguem-ne, la info, no?, d'una entrevista que et van fer a tu a lleida.com, que allà sortia que tu havies començat a Overdrive, sí, a Overdrive, volent ser bateria, però que com estava ja l'Edu fent de bateria, havies dit, me cago en la leche, que ja no puc ser bateria, doncs hauré de ser guitarra. No sé si va ser ben bé així. Sí, no, l'inici del nostre conflicte, no? Continua, el conflicte. El conflicte de la vida de l'Edu i jo, que és que no em va deixar tocar la bateria, perquè ja tocava la bateria. A veure, és complicat tenir dos bateries en una banda. Claro, no. Bueno, hi ha bandes que sí que ho fan, Sí. Bueno, vale, però no nostre level. Però no, la moguda. Hi havia una banda de rock, de penya, que érem amics, col·legues, l'Edu tocava la bateria i jo pues, estava com a la perifèria d'aquest projecte. És que clar, tio, tu tocaves el saxo. Jo tocava el saxo. I nosaltres te vam dir... No se saxo puede. no és cool. Anem a muntar una banda de rock. Claro, el saxo no era cool. I llavors van dir, has de tocar algo modern. I no sé per què vaig començar a pensar que volia tocar la bateria. Recordo anar amb baquetes per la vida. I fent així amb els dits. Sí, però sense saber-ho fer. O sigui, com a mal, saps? I llavors al final hi va una conversa i em van dir, tio, bateries dos no hi pot haver, però guitarres n'hi podem tenir a patades. Llavors, si vols tocar la guitarra... I això vaig fer, tio. Primer assaig vaig tocar una nota. Però llavors tu, Edu, dius que sí, perquè jo li vaig comentar això i em va dir no, això no va ser així. És falso, tio. Jo no me'n recordo, jo no ho sé. Va ser així, tio. Però jo no me'n recordo que vaig sopar ahir, o sigui... De fet, això ho sí que me'n recordo que jo li he donat classes de guitarra a aquest senyor. Claro, l'Edu me va ensenyar a tocar entre tots em van ensenyar a tocar la guitarra. L'Álvaro Pineda, Jimmy Pineda, el nostre guitarrista, me va ensenyar a tocar Smoke on the Water. L'Edu m'ensenyava a fer solos, perquè ell sabia fer solos. I el nostre baixista, el Raül, l'única persona que va intentar ensenyar-me música de veritat. Vale. Els altres dos no. Bueno, va acabar bé la cosa, no? Va sortir de lujo. Però llavors... que baixi d'allà. Perdó. Així. Perdoneu, aquí tenim el tècnic una mica dient-nos el que hem de fer. Però llavors tu, Edu, o sigui, com va ser el salt també a la bateria? És a dir, te va agradar o com va ser? No tinc massa idea. Crec que li hauria de preguntar a mons pares que estan aquí, o la papa, la mama. Bueno, després podem dir coses, No ho tinc massa clar. Sé que tocava la guitarra i no sé si algun dia els hi vaig dir papà, mamà, quiero ser bateria. Quiero ser bateria. No ho sé, no me'n recordo. Paraules que tots els pares volen escoltar, Quiero ser bateria. Bueno, o quiero ser músico, en general, no? Ja, però una guitarra és més fàcil de portar i després li dius que, bueno... La bateria és dura. No, clar, jo he tingut una bateria a casa amb un pis, aporreant-la i mons pares aguantant-ho, o sigui... D'entrada la bateria no és un instrument. Són diversos instruments. Vale. Fa molt soroll, tio. Bueno, però ara existeix la bateria elèctrica, no? Sí, continua fent molt soroll per un pis. Però allò no sona igual, crec jo, no? O sigui, és com... O sigui, pots fer que soni més o menys igual que una acústica si te gastes 2.000 pavos. Clar. Però si te gastes 400 euros de la primera bateria electrònica és desagradable de tocar. Que sí, que ho pots fer. Bueno, jo què sé, per si el teu fill vol començar a tocar i dius, vinga, va, prova'm això. Ja. I després ja ho avançarem. Vale. Però... Complicat. Sí. Bueno, jo com... Insisteixo, he portat aquí una mica de moguda, ¿vale? He mirat a les entranyes de YouTube també i porto, en primer lloc, un directe que vau fer amb Wide Awake del 2013, 25 de gener del 2013. Denunciarem. Bueno, podeu fer-ho. Que sonava una miqueta així, Atenció, potser us heu de tapar una mica els oïdos.
Bueno, això no ho deixarem més, vale? I porto una altra de Overdrive, que això, atenció, vau fer un videoclip i tot, que està a YouTube. Insisteixo que ho podem cercar els oients. They have grown up in a strange place. It isn't my fate what's happened. I don't know where I am, but I'll discover it in a little time. Però, a veure, expliqueu-me això de la... O sigui, ho pot explicar, com una guitarra... Perquè això, clar, això va ser perquè vau guanyar un premi, no? I vau fer el videoclip que, de fet, bueno, això era lo típic que feien, no? De les bandes que guanyaven aquest premi, que ara mateix no recordo el nom. El directe. Directe. Era el directe, això, tio. Sí, no? Bueno, I, de fet, aquest vídeo l'he tret del YouTube de la Paeria. En Pues sèrio? ja, claro. Sí. Sí, clar, és que no sé. La moguda és que... A qui hem de denunciar, llavors? La moguda és que hi havia... vam gravar el tema i el Nacho al principi sortia cantant i llavors havíem de posar una guitarra, faltava afegir una guitarra sota la veu del Nacho, no la vam afegir mai, i llavors va quedar aquesta intro a capella. Per això m'he girat a l'Edu i li he dit, tio, aquí hi ha algo que no vam fer, saps? No, però m'ha fet gràcia. El primer tall és The Undertaker, Sí. que és de Wide Awake o és de Overdrive? És De Wide Awake. és de Wide Awake, és de la segona etapa de Overdrive, perquè Overdrive i Wide Awake Sí, són la mateixa son la banda, misma gente, pero distinto Con otro nombre. nombre. Van decidir canviar el nom. Sí, Rebranding. I allí ja hi havia coses guapes, especialment per part d'aquest senyor. Aquest senyor ja començava a tenir bones idees. Home, tenim un EP amb Wide Awake que molava Està bastant. guai, sí. El que passa és que has anat a buscar... Sí, és que, saps què passa? Que a YouTube, Nacho, o sigui, al canal del Nacho Reimat, allà surten les, diguem-ne, com les versions d'estudi, però hi vaig dir, això ho ha gravat ell perquè ha volgut o no? I com no volia descobrir la sorpresa, saps? No te volia preguntar. Llavors dic, mira, voy a lo de YouTube, o sigui, al vídeo de la Boat, que allà sé que estan tots perquè els estic veient, perquè surten el directe, i dic, això segur que és. Uà, pues, Però llavors vau gravar, vull dir, sí, ho lo vau del, fer... lo del canal de Nacho és gravat bé i a més mesclat per tu. Està gravat a l'estudi del Chopo, no? A l'estudi del Chopo, correcte, de la salseta del Poble Sec. I ho va mesclar jo, potser sí. Ho has mesclat tu, tio, jo ho veritat. recordo. I sona guai. Les idees estan guai. Però d'aquella etapa, és a dir, d'aquestes dues bandes, valtres, a banda de guardar un bon record, no? Que suposo que ho guardeu, també suposo que vau aprendre molt a nivell musical, o almenys a lo que no heu de fer o lo que sí que heu de fer no ho sé ben bé. No, clar, vull dir, va ser la nostra primera banda de tots els integrants. Era un grup de col·legues Sí. aprenent com se fa això de tocar junts. Exacte, era super jove i super visceral, saps? No estava gens pensat. A més, també nosaltres veníem de l'intèrpret, o sigui, érem músics d'escola, diguem. No era una banda punk, diria jo, saps? Sinó que tenia un esperit una mica més... No formal sé. o... Sí, no? formal És a dir, que sabíeu tocar l'instrument, diguem-ne. No en aquest sentit, tocàvem fatal, però hi havia una certa voluntat d'aconseguir igual uns estàndards musicals més que igual... Per exemple, nosaltres del missatge no el treballàvem gens en aquell moment. Només ens interessava la música. I això és el que fèiem. I crec que ho vam fer prou bé. Està guai. Sí. Però llavors, això que has dit del missatge, amb les bandes posteriors ho heu treballat més, o què és això de tenir un missatge com a banda? Sí, bueno, jo crec que sí. Jo després amb Mondo Loco, per exemple, hi havia molt missatge. Òbviament la pegatina té molt missatge. Però és que, en general, la maduresa musical també ha passat una mica per entendre per mi que que està guai, no? És saber de música i saber tocar bé, però que és important explicar coses. No només l'skill, no? Això sí, ho he viscut una mica. No sé. Bueno, és que, no sé, jo la veritat, la música l'he vist una mica diferent. Les lletres me costa molt prestar-los atenció dins de la música. Quan escolto una música és com que no sé entendre el que diu la lletra, simplement escolto la melodia de la veu i la música en si. Llavors això de missatge, no sé, no ho entenc tan... És un esforç. Bueno, és que jo soc com tu. Els dos som músics, molt músics, d'instrumentistes, saps? Però sí, jo m'he donat que és important que s'expliquin coses.
És a dir, el missatge és això, Sí. que hi hagi com un relat, no? Exacte. Darrere de la banda, o que sustenti la banda. Clar, un missatge, algo més enllà de les notes, no? Com diguem. Perquè també crec que es pot donar missatges sense llenguatge, però bueno, és una mica més complicat, llavors, no? I el fet de guanyar aquest premi, no? També us va suposar un què? I com va ser també la relació, no?, amb l'Ajuntament i tot plegat? Perquè això, a mi això m'interessa, perquè al final, si el vídeo està penjat, no?, o sigui, al final una regidoria o alguna cosa estaria darrere la regidoria de joventut, no? Crec que va ser el tercer any que ens presentàvem. Seguit, Sí, diria, si no me'n recordo malament. Els dos primers van presentar i no el van guanyar i després ens va tocar guanyar-lo. Perquè sí. Però no sé, és que, no sé, no me'n recordo. No, suposo que un dels premis era això, no? Sí, fer el videoclip. Sí, el que sí recordo és els dies abans de gravar el videoclip intentar decidir què fèiem i com el dia abans arreglar-ho el dia abans, saps? Rotllo, mira, anirem a l'intèrpret, pararem una sala d'instruments i farem alguna cosa allí. Te'n recordes d'això? Sí. No hi va haver molt cap aquí, realment. En general no hi havia massa cap a res de lo que fèiem, saps? Però això és lo bonic també, no? Suposo, el fer-ho, això que deies tu de visceral, no? De dir, pues anarem a l'intèrpret i gravem allà i ja està. I no només és una qüestió de la música que fèiem, sinó també a nivell vital era com un moment molt de descobrir fronteres, en plan, com ens tractàvem els uns als altres. O sigui, érem 5 tios, no? Que ens tancàvem en una habitació i fèiem música, i fer música al final significava com explicar-nos, rotllo, a mi m'agrada això que fas, a mi no m'agrada, i això ens portava molts conflictes, i al final aprens a ser una persona en una fucking habitació amb aquests tios, no? És a dir, que havia com lluites de, en plan, no, a mi és que me gusta el metal, no, a mi és que me gusta esto, i hem de fer això, o hem de fer un solo tipus Jimmy Page, o alguna cosa així, o claro, no? Claro, una mica, no? Suposo, sí, cadascú portava la seva idea. Allò, descobreixes com és la pell. Clar. I, clar, l'intèrpret al final també va ser com el vostre punt en comú, no? És a dir, us vau conèixer allà, i a mi m'agrada perquè l'intèrpret també, o sigui, no només vosaltres, sinó altres bandes també han pogut fer projectes, no? I de fet actualment també allà, és a dir, que és com un punt també interessant i que deixen, no? No només, òbviament, ofereixen una formació als músics, que això també és important, sinó també acullen projectes i ajuden a que tirin endavant d'alguna manera. Sí, l'intèrpret mola molt. No ens han pagat l'intèrpret perquè fem aquesta promoció, però... No. Però ja la veritat és que m'ho he passat molt bé de jovenet allí. El director que tenen, l'Alfons, és un amor de persona. Ens ensenya a gaudir de la música, no només a ser supermúsics, a dedicar-li 25 hores al dia a tocar, sinó a gaudir de la música, i mola molt com ho porten allí i com ajuden a que s'ajuntin bandes, a fer coses. I tu? Tens alguna cosa? És que no sé què va passar exactament, perquè d'aquella generació hi va haver molt moviment, tio. O sigui, hi havia molta penya que estava fent música. També suposo que era com el final. Ara no sé com està la cosa, ja estic molt fora de la onda, però hi havia moltes bandes a Lleida, molts projectes musicals, i era molt divertit, tio, saps? Però nosaltres ens vam trobar 5 persones que clarament teníem un drive molt bèstia per fer música junts. Era l'únic que ens molava, és el que fèiem els findes. Jo recordo anar a casa l'Edu a fer cançons a casa l'Edu, i els dos fèiem temes, tio. Els escrivíem, saps? Clar. Fèiem partitures d'un tema de 5 minuts i després vam entendre que les partitures no serveixen de res. I vam començar a fer temes ja més frises i ensenyar-nos les coses que ens molaven i aprendre a tocar-les i tal. I no sé quin és el... O sigui, no és una qüestió racional, saps? Vas allí a fer això perquè t'apeteix, no perquè... Saps? I això té alguna a veure amb l'edat, potser? O això se manté també ara? Home, a veure, o sigui, el tenir 16 anys i tenir tot el temps del món també ajuda. Sí, home, ara és igual, però... I ho estàs descobrint tot de zero i descobreixes bandes noves i flipes i li vols ensenyar al teu amic i vols tocar allò i... Clar, és un altre rotllo. Ara és diferent. Escoltes una banda nova i dius, mira, està molt bé, però me recorda han agafat una mescla aquesta altra amb aquesta altra,
No estàveu tan contaminats, diguem-ne, no? Abans era com tot més nou. Sí, més innocència. I, clar, després vau marxar cap a Barna, no? I, és a dir, Mondo Loco va venir justament en aquesta... Bueno, ara venen xismorreos. A ver, pues dímelos, por Dios, a ver. Aquest senyor... Volies entrar i no... Bueno, a veure, digue'm. I el baixista que teníem, Rock Domingo. el Rock Domingo, van decidir deixar la banda... Overdrive era o primer quina? van començar amb Mondo Loco i després van decidir deixar Overdrive o com va anar això? No sé, això és Va haver una escissió. pre-Wide Awake o post-Wide Awake? Post. Post-Wide Awake. Pues sí, no sé, jo no me'n recordo. Van deixar el rock per dedicar-se a fer... Però no te'n recordes o no et vols Bueno, jo recordar? recordo del Joel Rovira, que era el cantant de Mondo Loco, dir-me en plan, tio, vull que toquis a la meva banda. I dir-li que no. I al cap d'uns anys em tornes a venir i dir-li que sí perquè volia tocar, volia fer bolos. Però després, no sé, sí, vam deixar Overdrive o Wide Awake, el Rock i jo, i ens vam posar a currar allò. Que Mondo estava molt guai, fèiem molts Sí, bolos. molava molt. Sí. Mondo, jo vaig fer... La meva primera gira de la meva vida va ser a Mondo. Una gira de igual 30 bolos o quasi 30 bolos per les Terres de Lleida. Tota la plana, saps? Brutal, m'ho vaig passar superbé. I tu no vas intentar entrar dintre? No, clar, és que dos bateries en una banda no funciona molt bé. Com ja hem establert, dos bateries en una banda No sé. No vas intentar. És que l'Edu no li molava tant el rotllo mestizo. Clar. No, jo era rock i Estava metal. molt rockero en aquell punt. I llavors, clar, després, o sigui, quan vau marxar cap a Barna allà, tu vas continuar amb Mondo Loco i tu què vas Jo fer hi una temporada exactament? que... Res de música, No gens, no vaig tocar massa. Però ni practicaves tu en plan així per continuar amb la bateria o algo? No, van haver un parell d'anys o 3 que no... Sí que, si als 18 encara, els 17 i 18 estava amb la banda de versions de l'Auris Express, allí feien bolos, però també quan vaig anar cap a Barna vaig deixar, i és que crec que no vaig estar tocant amb cap banda durant 4 anys, quasi. I per desil·lusió o perquè no va sorgir o... No sé, no sé. La veritat és que no ho sé molt, perquè estava centrat en els estudis, en Telecos, en estar amb la gent d'allí. Sí que fèiem coses a la residència estudiants on estava fent concerts de cap d'any, que alguna vegada va venir aquest també a tocar. Però no sé, un paro en tocar. I el saxo i la guitarra l'heu continuat tocant en algun moment? Home, l'Edu ha tocat el baix seriament, algun cop, ha gravat coses inclús de baix. A la pandèmia. De la pandèmia. Jo el saxo l'he tocat alguna vegada i ara el recuperaré aquest any perquè necessito recuperar-lo per un altre projecte que estic mig posat, però l'últim que vaig fer amb el saxo va ser vendre-me'n un per comprar-me una guitarra. Sí, no és el mateix. La passió que sento per la guitarra és una bogeria. És 24/7. Totes les hores del dia dedicades a això. Però com vas arribar en aquest punt? Perquè al final venies d'un instrument i això, per lo que has dit, no? La guitarra la vas tocar una mica com de rebote. Vull dir... Sí, és heavy. Jo ara ho intento pensar i dic, no entenc com vaig... Per què va ser algo no decidit, perquè estic absolutament volcat des de fa més de 10 anys. I no ho sé. Hi ha algo que crec que té una mica de personalitat també, de com t'entregues a algo, no? Igual hi ha persones que són molt polifacètiques, els hi mola fer diverses coses alhora. Jo sempre he sigut com una persona una mica focalitzada i rotllo, si veig algo que me mole, vaig a per allò i ja està. I de fet, he d'esforçar-me per combinar i diversificar la meva vida. Perquè si no, m'aixeco pel matí, toco, dino, toco, sopo i me'n vaig a dormir. Però encara menges, És veritat, és una mica friki. Bueno, però menge, això podria arribar al punt de que ni mengés. Sí, però de vegades menjo a les 4 perquè estic tocant pel matí, saps? Com un loco. Alguna vegada, Desir, hem tingut problemes perquè t'has fet mal a les mans de tocar tant i has hagut de parar de tocar durant uns dies. I va haver un dia, quan érem crios, que estàvem a casa l'Edu, hola pares de l'Edu, estàvem a casa vostra, i recordo que la meva nòvia per aquell temps, a l'endemà d'haver estat a casa l'Edu allí pues, amb els instruments i tal, me va venir la meva nòvia, la Laia Martínez, i em va dir
m'han dit els teus col·legues que vas estar donant pel cul amb la guitarra tota la tarda i no vas dir res i només estaves tocant i molestant. Vull dir, una mica la dinàmica era aquesta. I ara és així també, però bueno. I lo del saxo, llavors, que ho recuperaràs? Per què? Ho recuperaré perquè aquest any estem fent la gira en solitari de l'Adrià, que és el cantant de la Pegatina, i jo estic fent de guitarrista, he gravat els últims 3 discs que ha fet i coproduït amb ell, i aquest any hem començat a girar, hem fet 2 bolos, farem alguns més, i alguns els farem a trio, i li vaig dir, tio, perquè m'ha dit que no sé com muntar el format i tal, vam estar parlant de com ho podíem fer, i hi ha una noia que es diu Alicia Rey, que és una noia que canta i toca la guitarra superbé, i volem comptar amb ella, i ell, i llavors estava jo, però l'Adri trobava a faltar com algun element melòdic que pogués fer línies, melodies que hi ha a les seves cançons. I li vaig dir, tio, mira, jo si vols pillo el saxo, m'aprenc 2 o 3 melos indispensables que necessites pel bolo i fem això. I em va dir, vinga, compro. Sí, que et veurem, i en directe també, suposo, no? Em veureu tocar el saxo en escenaris en els que no hauria d'estar tocant el saxo perquè són de qualitat. T'has metido tu solo, M'he metido jo solo. Total. I dintre de... Clar, vosaltres sou casos, no?, que heu marxat cap a Barna i, bueno, caurem un altre cop en la conversació típica, no?, que es fa amb gent que ha marxat d'aquí, que és bàsicament, no?, com heu vist vosaltres, no com la veieu ara, perquè al final porteu temps fora, no?, però com heu vist vosaltres el sector o la indústria o l'ambient aquí musical a Lleida, no? I quines coses veieu vosaltres que haurien de millorar, potser? Diguem-ne. Una pregunta molt àmplia, ho sé, però... Dale. Primera cosa, superessencial, realment, la distància que hi ha de Lleida a Barna és tal. O sigui, la penya de Barna sap el que passa a Tarragona, sap el que passa a Girona i sap el que passa per tota la fucking costa, però no té ni idea del que passa a Lleida. Vale? I si ets un músic de Lleida, per molt bon músic que siguis, tio, si no surts de Lleida, a Barna no arribaràs, saps? És super xungo, però és real i ho hem vist amb Coers, ho hem vist amb 1001 projectes que s'han fet a Lleida que són ultra mega decents, ultra mega pros, i que amb molta sort i amb molt de curro per part d'aquests projectes com Sexeni, per exemple, també, s'han anat trencant aquestes barreres, però està fotudíssim igual, saps? Està fotudíssim. Llavors, això és el primer. O sigui, hi ha un bias que és perjudicial cap a la gent que fa curro musical a Lleida. Això és el primer. Però això és perquè potser des de... no sé si dir institucions o públic, o no ho sé exactament, perquè al final formació sí que hi ha, no? O sigui, hem mencionat l'intèrpret, però vull dir, també el conservatori i altres acadèmies també que fan, i hi ha moguda, hi ha artistes, hi ha de tot. Llavors, per què creieu vosaltres que pot ser aquesta distància? Perquè al final has parlat de públic, no? Però caure només... Públic. Vull dir, del públic de que al final coneix, no?, el que hi ha a la costa i tal i qual. No, i de business, També. Sí, i de business i d'artistes. Una banda com Sexeni, la poses a Barna i és 10 vegades més gran. I el motiu no sé quin és. Aquí sí que ja és un terreno en el que no m'aventuraria a especular, saps? Home, jo puc dir una teoria. I tant, digue-la. Sí, a Barna hi ha molta més gent i tothom que vol fer coses d'artista va cap allí. I si ets un artista i toques a Barna tens 10 vegades més possibilitats de fer coses que a Lleida, doncs perquè tota la gent que li interessa l'artista i la música va cap allí. L'altra cosa també és que avui en dia vivim en una societat que a la gent no li interessa molt la música. Als joves no li interessen les bandes, no li interessa dedicar-li temps a la música. Jo què sé, escolta los 3 artistes top de Spotify per ballar-los a la discoteca. O sigui, bueno, estic generalitzant, ¿vale? No tothom és així. No, però bueno. I hi ha gent que li interessa, però la gran majoria de gent jo crec que no li agrada anar a concerts de música. I sense conèixer la banda, per exemple, no? Clar. I els Rolling Stones ompliran tot l'escenari que vulguis, però costarà molt
una banda petita que la gent els vagi a veure. A no ser que faci reggaeton, trap urbano i ho petin perquè surtin a la ràdio. Sí. Però llavors això és algo que passa no només a Lleida, sinó en general. Vull Sí, dir, ara és un al moment final- guapíssim. Estem vivint un moment guapíssim. O sigui, molt trist perquè estem deixant enrere un paradigma, però molt guapo perquè estem veient el naixement d'una cosa absolutament diferent. Perquè ara la música ja no és el que era. Saps? D'entrada, sí, clar, els formats estan caducant. Tant com per escoltar música, o sigui, l'àlbum FLP és una espècie de zombi que també està morint. Clar, tots són singles. Ara el single és lo seu. Hi ha però, xarxes, vull dir, hi ha plataformes. Clar, físic res, tot online. El format live també està morint, és diferent. Quantes bandes veus avui en dia que no? Hi ha molt més format de ballarins i de DJs i de performance mixta que té quasi més a veure amb l'òpera que no pas amb la banda de rock, saps? Que no pas bandes tradicionals, no? Llavors és un moment de canvi i shift brutal o sigui, com a nivell administratiu i logístic de la música. L'Edu i jo som persones 100% old school, saps? I tenim 32 i 32? Sí. 32 i 32 anys. O sigui, Sí. Sí. Vull dir que som joves, no me jodes, saps? Però tot i així... No, jo en tinc 33, perdó. Sí, jo estava pensant, digo, jo crec que Els ja acabo són de fer, 33. sí. Sap més l'entrevistadora quants anys tens que tu, tio. Però clar, som molt school perquè hem crescut... És el que diu l'Edu. Vam néixer en el paradigma de hòstia, trobem uns col·legues, ens juntem en un local, fem música. Ja. Avui en dia no és així. Si una persona vol fer música, se senta davant del seu ordenador i fa música. Clar. I nosaltres som artistes que correm a Barna i ho hem vist. L'estudi de l'Edu, un projecte que va gravar fa poc, era un DJ i un bateria. Jo, quan vaig a fer sessions com a guitarrista a Barcelona, el 90% de vegades és jo amb una consola i un productor o un compositor, saps? No és un equip treballant. És superdiferent ara. Però això no és negatiu tampoc, fins a cert punt, o sí? Perquè, clar, al final és diferent, això segur. Però vull dir, se perd certa essència? Se perden coses, claro. Totes les transicions hi ha pèrdues i guanys. I nosaltres, com som old school, pues no veieu el guany. Se perd romanticisme. Veiem tot el que es perd, però suposo que també es guanyen coses. Bueno, a veure, això ve molt també de que un artista és molt més fàcil de portar que una banda de 5 tios. És que ara mateix... Llavors els productors i a la indústria els interessa molt més tenir una persona que és... Una que marca. només li has de fer fotos a una persona que no a... La persona és la marca. Una persona Clar. ja és una persona, és una marca. Saps? Abans les marques pues, eren grups. Bueno, i això sense tenir en compte les xarxes, no? Que al final has d'estar publicant coses a xarxes, has de mantenir també, no? Per això que dius tu, de la marca, no? Que, o sigui, al final vosaltres, a banda d'això, de fet, també esteu per aquí per això, no? A banda d'estar a la pegatina també sou, doncs, el guitarra i la bateria de la pegatina. Vull dir que al final es coneix més així, no? No com a un grup directe, no? I a xarxes també això s'explota d'alguna manera, no? Fins a cert punt, crec jo, no ho sé. Sí, sí. Però llavors, tornant a Lleida, creieu que hi ha com una esperança de que això millori? També perquè vosaltres, o almenys tu, Miqui, sí que tens contacte, no?, amb bandes que estan actualment en actiu o amb projectes que estan actualment en actiu, no? De fet, amb Neptú has fet mogudes i vull dir que hi ha... O sigui, talent hi ha, això segur. Sobradíssim. Però, clar... Talent i escena, i ja l'últim cop que vaig venir a Lleida, perdó, vaig anar a... Com es diu, tio? El Garito, l'Antares. Que està tancat. Antares, que és un tema xupo, no? Perquè l'han xapat. Estan tancat, sí. Hi ha hagut una aventura guapa. Sí. Vale, pues allí feien robadors, potser es diu? No, els rodautors. Rodautors? Que a Barna també el fan, Sí. Vaig flipar. O sigui, la quantitat de talent desbocat que hi ha en aquesta ciutat, només d'estar una nit a l'Antares, imagina't la realitat, no?, de lo que hi ha en aquesta ciutat. Llavors, no sé quina és la solució. No sé si ens hauríem de preocupar gaire de... Crec que tampoc el move correcte tampoc és buscar l'acceptació de Barna, saps? Com dir, a veure com podem convèncer no. a la costa. No, perquè jo tampoc ho crec, igual el que necessitem és
convèncer més a la gent de Lleida de que consumeixi cultura, saps? Jo crec que hi ha d'haver un canvi, però, o sigui, l'haurà en un futur, però en canvi de la societat en general, de la manera de gaudir de l'oci, del que fa la gent quan no treballa. Avui en dia no sé què fa la gent quan no treballa. Mira la tele, mira Netflix i va a jugar a pàdel. Jo què sé, és que no sé. Però no va a concerts. Bueno, és que també t'he dit que aquí, almenys al Can Ramon, estem com en un oasis, no?, en el desert, perquè aquí sí que també, a banda de fer concerts, la gent sí que ve també a concerts que potser no coneix, saps? Però clar, estem parlant d'aquí, que al final és com un gueto, vull dir que no és el públic general de Lleida, no? I part de la solució passa perquè hi hagin aquests llocs. Sí, clar. I a poc fer interessant a la gent per a que vingui. Però, bueno, o sigui, per molt que moli xoc, continua sent una cosa alternativa, petitona. Sí, jo crec que tu, o sigui, si ve aquí, no sé, tio, ara estic absolutament fora de la moguda, saps? Però no sé, alguna banda que ho estigui... Ginestar, vale? Si ve Ginestar a Lleida, plene? No ho sé. Igual plene més Ginestar que una banda de Lleida que fa la mateixa bona música que Ginestar. Això pot ser, Això és bastant probable que sigui així. Llavors jo crec que a Barna la penya és suficientment no sé com dir-ho, està suficientment plena d'ella mateixa com per creure's que els projectes que es fan allí valen la pena i val la pena pagar una entrada per anar-los a veure. No sé si la gent de Lleida té aquesta consciència, saps? Però el que sí que se fa segur és bona música. Lleida. Sí, això sí. No, i a mi lo que sí que em fa una mica de ràbia, no? Ara ja parlo com a jo Maria personal, però sí que em fa ràbia de que encara hi ha gent que diu, no, lo típic que s'ha dit molts anys, de que a Lleida no es fa res i tota aquesta moguda, i és com, no senyors, sí que es fan coses. Vull dir que una altra cosa és que t'agradin o no t'agradin, o etc, no? Que això pot ser, perquè al final no, òbviament no t'agradaran tots els estils de música o no voldràs anar a un concert de tots els estils, però se fan coses. Sí. I llavors, clar, la qüestió està, suposo, no, també en intentar fer créixer, no, contribuir en que aquest teixit cultural doncs segueixi existint, no? Hi ha aquesta la moguda dintre del sector i de l'escena aquí. O sigui, quan tu has dit hi ha escena, dic, muy bien, ahí estamos, vull dir, al final no, és aquest l'objectiu. Però bueno, no ho sé si hi haurà futur a Lleida en aquest sentit, suposo que sí. Que haurà. En algun moment tornarà a ressorgir, està clar. Sí, els artistes no es donaran per vençuts, això està clar. Home, espero que no, senyors. L'art sempre troba una forma de sortir, no? Sí. Alguna escletxa. Bueno, però aquí la qüestió és que vosaltres formeu part de la Pegatina, ¿vale? Llavors, com vau entrar a la Pegatina? O sigui, jo sé que tu vas entrar per Mondo Loco, potser, o alguna moguda així, no? O sigui, com va ser la història? Comencem per ell, ¿vale? I després... Jo vaig fer una gira amb Mondo Loco en la que vam obrir, no sé si 2 o 3 dates per la presentació de... No sé si és Revulsiu o un dels discs de la Pegatina. I vam fer una data en concret a Montmeló, i a Montmeló pues, ells em van apropar i em van dir ei, moles i tal, saps? I llavors al cap d'uns anys, després de jo haver tingut aquesta conversa amb ells, em van trucar i em van dir, vam estar parlant, no?, de penya que ens coneixíem de Barna, penya que coneixíem així del circuit, de la Onda Mestiza, que en aquell moment estava molt forta, i al cap d'uns anys em va trucar i em van dir, bueno, estem fent un projecte que durarà un any, que és la Gran Pegatina, on duplicarem músics on stage i farem una superprodu, portarem pantalles i farem tots els festivals d'Espanya i farem tots els festivals d'Europa que ens vulguin i ja està. Vols apuntar-te? Llavors jo vaig anar al local de Mondo Loco i els vaig dir, tios, sabeu què? M'ha passat això. Una altra decisió, Una altra decisió. I em van dir, ves, fes això, tio, ves, i ja tornaràs. Llavors, quan va acabar aquest any, la banda va canviar el format, va tornar al format antic i em van dir, si et vols quedar amb nosaltres ens molaria que estiguessis, i em vaig quedar. Però va ser perquè va saltar algun guitarrista? O va ser per això que no importa tenir molts guitarristes? Exacte, pots sumar guitarres a muerte, sí. Nosaltres a la Pegatina portem un rack on hi ha 6 o 7 guitarres en aquell rack i de guitarristes només estem 2, o sigui, imagina. Vale. Saps què passa? Que hi ha massa guitarristes al món. Sí, no? Llavors s'han d'anar sumant a les bandes, perquè n'hi ha tantes bandes.
No, i a més és que els bateries esteu com molt, o sigui, denostaus, saps? És com els baixistes. Vull dir, no sé si és un cliché, però jo almenys el que veig és així, Vull dir... Però llavors, tu vas entrar per amb ell, suposo, o com va anar la història? Jo estava treballant a TV3 un dia que acabava de treballar a la 1 del matí i me va trucar i m'ha dit, tio, hem de quedar. I jo, estic treballant fins a la 1 del matí, hem de quedar. Vale, pues vaig acabar de treballar i me vaig plantar a les 2 a Barna a fer una birra amb aquest tio i m'ha dit, ei... Va venir un mexicano, no? Com ho tens per aprendre... Per cert, hi ha tacos, si voleu tacos. Es poden comprar tacos és veritat, és veritat. Com ho tens per aprendre d'un rapper de hora i mitja en 2 setmanes? I jo, ok, dale. Hora i mitja, tot a 250 BPMs. No ho has fet ni de conya. Després no van ser 2 setmanes, van ser 2 mesos, però... Sí, d'allí, bàsicament. Però no et van fer cap prova ni res? O com hi va haver anar? una prova, sí? però estava ja adjudicado. Era una prova, però sense alternatives. Sí. Només l'Edu, saps? No, Sí. jo recordo que la banda em va dir volem algú que toqui bé i que no estigui com superposat en l'escena, que hagi tocat amb tothom, saps? I que sigui bona persona. I dic, hòstia, jo sé, tinc un pavo que és perfecte, el que passa que és super mala persona, però bueno. I els hi vaig dir, aquest és el correcte, saps? I va venir, va fer la gira i va estar... Sí, el primer... Us hi va ensenyar uns vídeos de jo tocant Dream Theater a sí, YouTube. estan. Sí, després de la primera gira europea, l'Edu ja li van donar un Òscar i es va quedar. Però llavors vosaltres havíeu escoltat o us agradava rotllo la pegatina, perquè abans ho he dit, no? Que sou com més old school, no? I jo, perdoneu-me, però almenys penso en old school i no penso en mestizaje. Però potser m'equivoco molt fortament i ara ja sou... mestizaje old school. Ja empieza a ser old school, sí. Ja empieza a ser old school. Però vosaltres, o sigui, us agradava la moguda i llavors vau decidir entrar dintre i éreu com grupis de la pegatina o no? Bé, o sea, jo no venia d'escoltar la pegatina abans, o sigui, jo vinc del rock, del metal, del prog, però bueno, jo què sé, me van trucar i és un rapper que... O sigui, jo m'ho passo molt bé damunt de l'escenari tocant el que sigui, que ara que hagués de tocar el Despacito 4 vegades seguides, m'ho passaria bé. I jo què sé, pues, me van trucar, me van dir, és una oportunitat molt guai, no? És que et toqui la loteria del músic, que et diguin, escolta, vols tocar en una banda Sí, és així. que funciona, que pots viure de la música? Sí, de cap. O sigui, i he acabat disfrutant molt de les cançons i m'agrada molt el rotllo que fan. I aportant, no? També. Bueno, sí, aporto el que puc, sí. Clar, perquè això us ho volia comentar també, de si us deixen, és a dir, a nivell de compo i a nivell de fer algo, us deixen també contribuir en aquesta moguda? Claro. Sí, és una banda. Sí, sí. Jo el primer disco que vaig fer amb ells... Mira, tinc un disco de platino de la primera cançó en la que vaig col·laborar amb la banda, que és I volar, de Ahora o Nunca, el primer disco que vaig fer amb ells, a Medusa, produït per Rafael Arcaute, xaval, discazo, productors super guapos, i el primer disco que vaig fer amb ells i vaig col·laborar moltíssim, saps? Perquè és una banda. Saps? L'Adri fa cançons, el Rubén fa cançons, el Roman fa cançons, i després ens posem tots al local i les canviem i les transformem i després anem a l'estudi i el productor li dona una altra capa i anem currant. Aquest disc es va fer molt ràpid, però sí hem col·laborat, tio, fort. Sí. Fort. I per no parlar del bolo, saps? Clar. Jo recordo quan va arribar l'Edu, sí, els primers assajos que vam fer amb l'Edu ens miràvem en plan, tio, saps? Això és una altra història. Pensa que portaven tocant amb el mateix bateria 15 anys, no sé, i ve un tio nou i l'escoltes i dius, això no ho feia així el bateria d'abans. I l'Edu va ser com a molt conservador, es va prendre el rapper molt conservadorament i va venir i ho va fer, i recordo parlar amb el Ferran, el nostre baixista, i que em digués, l'Edu toca bé, tio, però s'ha de soltar més, saps? Sí. Està fent el que feia el d'abans i ha de fer una mica més de lo seu. Me va costar... Bueno, però està bé perquè ho volien que fossis tu. Vull dir, bueno, que perquè quan veus que algo funciona, clar, si l'Edu hagués vingut i hagués fet el que li hagués sortit del nabo, jo crec que igual no hagués funcionat, però com el tio va venir i va fer el que havia de fer, tothom va dir, uau, això està increïble, anem a veure què més passa, saps?
Llavors, al final, també, fins a cert punt, no? Podríem dir, no?, que o sigui, el so de la pegatina també, al final, s'ha adaptat una mica, no? I heu aportat la vostra petjada. Sí. Segur que ha canviat, sí. Bueno, jo la considero la meva banda. Sí. Jo entenc que hem arribat... Quan? Sí, molts anys tard. Hem arribat 15, 16 anys tard. Però és la nostra banda, saps? I la convivència, que abans has dit que no te queia bé, va bé, no? Aquest any passat he dormit més vegades amb el Migui que amb la meva parella. És que a part dormim junts, saps? És que som la meva... Però com que dormiu junts, per què? Perquè dormíem en parelles a les habitacions d'hotel. Però compartiu llit? No. Bueno. Moltes vegades arribem i només hi ha un doble. Llavors vas a baix i dius, tinc un llit doble, em podeu canviar on hi hagi dos llits separats? I diuen, no hi ha més habitacions. Bueno, però al final la confiança... Llavors el Miqui dorm al sofà. Sí? No. Bueno, tio, un dia vaig dormir amb el Gandhi, amb el nostre road manager, i el tio va dormir al sofà, tio. I vaig tenir el llit doble per mi sol. I les gires i tot això, com va, no? Perquè les gires, és a dir, perquè clar, al final, vull dir, estem parlant de la pegatina, no? Que és una banda que gira molt, que va per molts llocs, bueno, sense ànims d'ofendre, no? Però veniu de les bandes que veniu, al final allò és molt gran, vull dir, costa adaptar-se a un mood així? Això l'Edu t'ho sabrà dir, guai. No, costa molt poc. Costa molt poc adaptar-se a que te monti la bateria, a que no l'hagis de portar ni l'hagis de desmuntar després. No, mola molt, està molt guai. Està clar que venir de tocar amb la teva banda de rock que intentes portar 30 persones a un garito i que el primer bolo sigui el Sant Fest, que surts a l'escenari i veus una manta de persones que flipes. L'Edu va passar fatal. No, la vaig cagar diverses vegades aquell bolo. Però per nervis? Sí, clar. Era heavy. Però ho vas fer bé, tio. Ho vas fer molt bé, tio. Jo recordo veure't abans del bolo al cantó de la bateria demanant-li al Tamu, a no sé qui, a l'Eugeni, monitors, rotllo, no escolto això, no escolto allò, superclar, i vaig pensar, uah, aquest xaval ho rebentarà. No sé. Jo el meu primer bolo va ser el Vinyarroc. 60.000 persones. Déu-n'hi-do, I sortia jo el primer, perquè el show començava amb la Guiti. Però no sé bé preparat per això, vull dir, al final t'has d'anar acostumant. O sigui, en el fons, per molt gran que sigui, continues el mateix. Surts a l'escenari i toques els teus temes que portes practicant 3 mesos i te'ls saps de memòria. El que passa és que sí que veus... De ginyes per... O sigui, sents l'emoció de, vale, aquí hi ha molta gent, si cago un bombo, 30.000 persones o no sé quantes n'hi havien, ho sabran. No, però també t'he dit que hi ha gent que... Exacte, vull dir... Sí. No sé si... A no sé que hi hagi allà un músic molt tècnic, no?, que digui, ui, este bombo no ha sonado bien, no? Vull dir que al final... Bueno, sí, entenc el que dius, però crec que quan estàs tocant en escenaris com els que toquem amb la pega, no pots anar d'aquest plan, saps? O sigui, li has de tenir bastant respecte a l'escenari en el que estàs, i no em refereixo al lloc, sinó figurativament, no? Si estàs en un puesto on les coses s'han de fer bé i professionals i no la pots liar, saps? I això és algo que també els compis de la pega ens ho han transmès molt, perquè ells ho han après the hard way, saps? Has de tocar bé, has d'estar fino, has d'estar puesto, i si la lies, que la liis, lia-la, tio, sincerament, saps? Rollo, equivoca't perquè no arribes. No t'equivoquis perquè estàs desconcentrat o perquè estàs amb el cap en un altre puesto o perquè tens por, no sé, saps? Has d'anar i donar el màxim, sempre. Sí. Bueno, hi ha de fet qui diu que al final tenir els nervis aquests, no?, de quan surts a l'escenari, o almenys al meu sector ho diuen, que quan te fiques allò en un directe i tens nervis és bo perquè al final no li has perdut el respecte, diguem-ne, no? Que quan surts allà tranquil, en plan, m'és igual parlar aquí davant d'aquesta gent, que és com algo falla, saps? Ja. I segur que es veu des de sota l'escenari també, que no tens l'energia i l'emoció de... Bueno, aquesta és l'altra, tio. En un bolo com el de la pega, tothom s'entere de si estàs o no estàs a puesto, saps? Perquè és una qüestió d'energia i de flow i de...
Clar. Rotllo... Sí, has de Clar, connectar, has de connectar. Si no, Mhm. es nota molt que estàs fora, perquè tots els teus compis estan connectadíssims. Sí, potser jo encara que estic a darrere la bateria i no he de fer balls. Claro. Però sí, un de la banda aquell dia s'ha ratllat, s'ha aixecat Tu malament. t'encates rapidíssim, Sí, no? se nota moltíssim que li falta la xispa. Necessita molta energia, aquesta banda. És un curro físic, també, això. Poc es parla, Sí. saps? Però això ho treballeu també, és a dir, aquest feeling, no?, i aquesta moguda dintre de... O sigui, abans d'un directe, també suposo, no?, que... No, vull dir, no parlo de fer teràpia, no?, que potser sí, no ho sé, però al final no. Vull dir que la convivència entre vosaltres també ha de ser bona, no?, per poder Clar, sí. fer un bolo guai. I hi ha rituals, hi ha coses aquestes que fem per a unir-nos i posar-nos Animar, tota... no? I en plan- Sí, de fet, hem arribat a... O sigui, el nostre ex-tècnic de llums, el Jorge, va fer una limpiesa espiritual de la furgo, no, tio? Què va fer, tio? Com Palo Santo. Palo Santo, sí, va sí. cremar Palo Perquè Santo no i paràvem algo de tenir més. accidents i de que se'ns perdessin coses i de trencar... Bueno, cada any, des de que jo m'he apuntat amb aquest projecte, ja són 8, cada any ha passat algo, ha passat un drama. O hem perdut algo, o hem trencat algo, o ens han robat algo. Però clar, no coses que valen 2.000 pavos, saps? Sinó coses que valen molta pasta, tio. I cada any hi ha un desfalco per la vida de bolos, però al final estem fent entre 43 i 75 bolos a l'any. Els anys que hem fet més hem fet 70 bolos. Els anys que hem fet menys hem fet 43, potser 38. Clar, sempre poden passar coses, sí. Cada any passen. I per tot el món, estem Clar, llavors parlant. nosaltres comencem l'any... Si un any estàndard per la pega és Mèxic, Espanya, Europa, Mèxic. Déu-n'hi-do. Pues així, fins a cert punt, fins i tot és normal que us passin coses, no? Lo raro seria que no passés res. Sí. I a nivell d'indústria, al estar en una banda gran, heu vist alguna qüestió que us hagi agradat o que no us hagi agradat en aquest sentit, de com funciona, no?, dintre del business, diguem-ne, l'estar, no?, bueno, tractar amb grans festivals, tractar també amb sales grans, tractar també amb discogràfiques o històries, vull dir, tot plegat. Bueno, nosaltres estem... O sigui, crec que si ets un artista gran estàs bastant aïllat d'aquestes coses. Hi ha com una bombolla, no, diguem-ne? Sí, de fet hi ha una cúpula al teu voltant que es preocupa de que tu no tinguis aquests contactes i vius bastant còmode, saps, en aquest sentit. Sí que recordo quan estàvem treballant amb Warner fa uns anys, ara estem treballant amb Calaverita, que és una discogràfica alternativa independent, i és tot superfàcil i increïble. Recordo quan estàvem currant amb Warner, recordo que hi havia molts més recursos, moltes més activitats de promoció, i ara és tot una mica més, s'ha de treballar més per aconseguir els mateixos resultats, però Warner també currava guai, hi havia un equip de gent superguai que treballava per nosaltres i amb nosaltres. No sé, crec que és difícil. No és que fóssiu més lliures, o sigui, no és que sigueu més lliures ara en comparació a quan treballàveu amb Warner, no? Bueno, potser sí, jo diria que sí. Sí, som més lliures en quant a decisions de lo que fem amb les nostres cançons, on poden sonar, on no poden sonar, com han de ser, també. I com han de sonar, no? Sí, hi ha una... I amb qui treballar, amb qui volem treballar, amb qui no. És diferent ara, sí. Ens podem marcar els nostres propis objectius una mica més ràpid. Bueno, dintre de la comoditat que has dit abans, jo ara m'agafo aquí per fer aquesta pregunta. Sisplau, m'has d'explicar, i jo espero que es pugui, però, o sigui, jo he vist un vídeo teu, Miki, en el que parlaves de, bueno, si t'havien fet novetades, no?, per entrar a la pegatina, tot això, no sé què, no sé quantos. La vaca, què collons és, la vaca? Perquè vas dir, uy, la vaca, quien lo entienda, ya sabe de qué hablo, però no ho podré explicar. Bueno, jo espero que ara ho puguis explicar de algo que et van fer, que es diu la vaca. És que no sé què és. Vale. És un vídeo oficial de la pegatina, està al canal de la pegatina. Al canal de la pegatina, sí, tio. sí. Pues jo no l'he autoritzat, aquest vídeo. No, és un ritual d'iniciació. Farà una definició abstracta, ¿vale? No es pot fer literal? No. Vale. És un ritual d'iniciació que s'havia fet durant molt de temps i que ara és absolutament caduc i que ja ha passat a millor vida. Sí. A mi no me l'han fet. A l'Edu no li van fer, per exemple. Afortunadament, suposo. Gràcies a Déu. Sí, vale. Però és una tonteria com una puta casa. No va a cap puesto. No? No.
No. És violència física contra el nouvingut. Sí, Sí. literal. Hòstia, pitjor que les novatades de la uni, no? Suposo. Hòstia, no ho sé, Jo recordo algunes del col·legi major. Que De l'estil, no? Sí, del rotllo. Déu-n'hi-do. Bueno, i què feu ara? Perquè esteu de paron de la pegatina, jo ho hem dit abans, tu tens, que ho hem dit també, un estudi de gravació i producció a Mataró, Sí. Tu estàs ficat en mogudes amb el saxo, no? Però, a banda d'això, clar, tu tens The Grassland Sinners i Oniric Joy, que jo crec que aquí hi ha un vincle, almenys amb una d'aquestes bandes. Sí, de fet, quan van fer el paron aquest de la pegatina, el Miqui tenia ganes de tocar una mica de rock i vam parlar i vam dir que entrés a tocar amb nosaltres, amb The Grassland Sinners. Perquè otro guitarra no passa nada. Claro, sempre. Suma guitarres, tio, a la teva vida. Ja t'acollim, no passa res. Gràcies. I ara pues, hem afegit un membre i estem intentant composar per gravar un nou disco i aquestes coses. Però això, vull dir, què hi haurà? Hi haurà un nou disc amb ell, llavors? Sí, la idea és aquesta. Sí, ells ja venien currant amb un disco des de feia bastant temps i hem entrat a acabar el disco. Tenim idees, demos, i quan, no sé, en algun moment d'aquest any o l'any que ve... Grassland és una banda de rock top de Barna, des del meu punt de vista, ja porten una trajectòria bastant... El que passa és que la gent no ho sap, però... Han vingut a Lleida, eh? Sí, el Cafè Teatre hem tocat. És una molt bona banda, tio, toca penya molt sèria. I l'Edu. Que va, és brutal. Molt Grassland. Estic molt content d'haver pogut apuntar-me. I aquest any farem algun bolillo i un disco. Vindreu a Lleida? Tant de bo. Molaria. Com que molaria? No, heu de dir sí. Sí, ho hem de gestionar. No, sí. Volen venir. El que passa és que ara estem en el moment aquest dels artistes de no, hem deixat de fer concerts perquè ens estem centrant en la composició. Esteu vivint, no? Estem aquí... Bueno, estem composant i quan tinguem el disco ja deixarem de tonteries, ens posarem a fer concerts i vindrem a Lleida. Però llavors, o sigui, clar, això estem parlant ara que no esteu amb la pegatina, però després quan torneu, no? Perquè suposo que tornareu, o com anirà això, no? Com paginareu aquestes... Sí, en principi hi ha un plan de tornada bastant èpic i que ens portarà molta feina. I ara el que estem és de vacances, aprofitant una mica per fer altres coses, no? L'Edu està tirant Grassland, jo estic fent altres coses també, estem aprofitant com per buscar outlets creatius distints. Clar. No? Però bueno, quan tornem veurem a veure què passa. Tornarem a tope, sí, ja veurem què passa tot el demés. Sí. I a banda d'això, llavors, quins altres projectes podeu explicar en els que estigueu ficats i que es puguin saber? D'aquí 2 setmanes aquest senyor ve a gravar, 2 o 3, no sé, ve a gravar al meu estudi amb un projecte seu. Sí. Jo he muntat un trio de jazz, fusió, que és algo que m'apassiona molt. Quan va acabar el projecte de la pegatina vaig començar a entrar al circuit de jams de Barna, vaig conèixer molts músics i ara estic obrint una jam a Gràcia i amb els músics amb els que estic obrint aquesta jam hem muntat un trio de jazz fusió i anem a gravar a l'estudi de l'Edu, Cucumber Factory, la fàbrica de pepinos, millor estudi de Mataró, i anem a gravar allí un live. I a banda d'això faré concerts amb l'Adri, també, amb el seu projecte en solitari, i estic gravant també amb un artista de Barna que es diu Lalo Alfredo Harris, que és un cantant londinenc. Què més? Bastantes coses. Bueno, gravacions, com a músic de sessió, de gravació, d'estudi allí a Barna, les coses que em truquen. I guai. Tope. I tu? Sí, més cosetes. Amb Oniric Joy també estem en moment de composició, també anem quedant a l'estudi, anem fent cosetes. Bueno, sí. Projectes d'aquí una setmana també entre a gravar una altra banda a l'estudi. Bueno, anar fent. Però llavors hi ha vida, a Cucumber? Sí. Hi ha massa vida, tio. Hi ha moviment. Cucumber està saturadíssim. Bueno, senyors, ha arribat el moment de la pregunta del públic en el que podeu abalançar-vos, com se digui, cap al micro que teniu per allà, que us el donarà el tècnic,
Però mentre us decidiu, perquè veig que esteu tots molt animats, aquí tenim una pregunta, que això és la pregunta que ens surti de l'ou, que no sé si us heu fixat en que hi ha un ou aquí amb preguntes. Com sou dos, heu d'agafar una pregunta cadascú. Això són papers ràndoms, vull dir, són preguntes... Ho has fet tu? Sempre, tothom me pregunta el mateix. Què us importa si les he fet jo? Algunes sí, altres no. Bueno, és igual, ja us ho explicaré després. Però la qüestió és que heu d'agafar una pregunta, vale? I respondre-la. L'heu de llegir. Okay. Qui vulgui primer, endavant. Sí, és una rosca. Ai, ai. Ai. Vale. ¿Te la pregunta tú o...? No, per tu. Espera, te la faig jo. L'ésser humà és veritablement lliure o estem tots atrapats en una cua de supermercat que mai avança? Collons. Jesus. Últimament estic molt posat en aquestes coses, en aquestes preguntes. Ah, sí? L'ésser humà és veritablement lliure o estem tots atrapats en una cua de supermercat que mai avança? Sí. M'estic llegint llibres sobre consciència i el Hòstia. cervell i l'ànima i aquestes coses. Estic llegint un llibre que es diu God, Human, Animal, Machine, Vale. que és molt interessant. Poc ambiciós, el títol. Sí. I alguna conclusió? Que, almenys de lo que portes llegit fins ara? No tinc ni idea. Bueno, està bé, està bé. És partir d'alguna base. Vull dir. Sí. La meva postura que he tingut sempre és que sóc una mica indiferent amb el que existeix, i si existeix ànima, si hi ha la realitat, si tenim consciència, si no. La meva vida continuarà igual, tant si crec en aquesta consciència o en Déu o no, que si no. Sí. Està clar que si creus en Déu, pues, quan moris aniràs al cel, i si no hi creus Pues seràs no se pasto sap. para gusanos, No jo què se sé. sap, clar. Però continuaré vivint igual, així que no Bueno, me menjo molt l'olla. Però una cosa és l'ànima i una altra cosa és Déu, no? Tio, no has contestat la pregunta. Ah, és veritat, No. perdó. Me n'he anat cap a... He sudat màxim a la pregunta, tio. Som lliures o no? És el que ve a dir, no? Més que la cua de supermercat. No sé. Crec que no. Crec que no. Crec que... Duríssimes Crec que no declaracions. existeix el llibre albedrío. Oh, Cachi la Crec que mare. som màquines programades i que només responem a estímuls externs. I esteu d'acord amb la vostra programació fins ara? Sí. Hòstia, La no veritat me és que quejo, sí. no me quejo. Has d'agafar tu una, també. Som-hi. Ara l'has de llegir tu, no? Pillaré la del fondo de tot. Dale. I les tiràs totes. No sé si ha estat la del fondo del tot, però bueno. Collons. Aquí hi ha gent que es menja el cap, eh? Si som éssers racionals, per què sempre diem només una abans d'acabar-nos tot el paquet de galetes? Tio. Sí soy. Ha sonado És el molt tío cert. este. Ha sonado... Vols que te la Sí torni a soy. repetir? Sí, sisplau. Si som éssers racionals, per què sempre diem només una abans d'acabar-nos tot el paquet de galetes? No sé, tio, hi ha moltes assumpcions amb aquesta pregunta, tio. I no estaria del tot d'acord amb que som éssers racionals i tinc alguns problemes amb aquesta afirmació, ja. Ara, per què ens autoenganyem? No ho sé. No sé per què ho fem, però jo ho faig definitivament. Crec que ens enganyem molt a nosaltres mateixos respecte a moltes coses, sí. Però amb les galetes o en general? Bueno, crec que si ho fem amb les galetes és el menor dels nostres problemes. Igual hauríem de preocupar-nos més altres. Bueno, pues ens quedem amb això. Hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta? Sí? Oh, Dios mío, hay alguien. Vámonos! Has de dir el teu nom, com sempre, i després dir la pregunta. Hola, bona tarda. Ajá. Em dic Ramsès. Hola, Ramsès. No és apodo, sinó és el meu nom original. I jo la meva pregunta era la següent. En quina forma recomanaríeu realment el que és a l'hora d'encarar amb una persona per a dedicar-se al món de la música per començar els inicis? Interessant. Vale, ok. Jo ho tinc claríssim. Primer, dedica-li moltes hores a tocar, toca bé, i, sobretot, dedica-li molt de temps a
ser social, a conèixer gent, a caure bé, a ser bona persona, a interactuar amb tothom i a no dir que no a res i apuntar-te a tot i que se senti el teu nom por ahí. Rotllo, parlar amb aquest músic i, hòstia, pues podríem fer això i que aquest li digui amb aquest altre. O sigui, més del 50% de ser músic, a part de toca bé, i després més del 50% és... Relaciones públiques. Sí. Jo diria que... O sigui, si tu vols... Per mi està claríssim. La resposta és quan trobis el que t'agrada, no ho deixis de fer. I fins i tot et diria que arribis a ignorar el que la gent et digui que has de fer i et dediquis a fer el que et mola. Valga la... O sigui, el que estàs dient és... Li estàs dient que no... Bueno, no sé. Ja. Hi ha una paradoxa aquí, no? Hi ha una paradoxa aquí, sí. Bueno, conviurem amb la paradoxa. La moguda és, si a tu t'agrada fer alguna cosa, per exemple, jo conec guitarristes que només saben fer jazz, vale? Puro jazz. Aquest tio té moltíssimes més possibilitats de guanyar-se la vida i poder-se dedicar al que li mole i ser feliç si es dedica a tocar jazz que no s'intenta aprendre a fer l'ap steel, perquè a les sessions de Barna es gasten molt en l'ap steel i tothom està buscant penya que toqui això. No, tio. Tu trobes alguna que et mole i vas a fondo per allò, seràs el millor. I si no seràs el millor, seràs el 6è millor. Però tindràs curro i viuràs i disfrutaràs i, a més, no només viuràs de lo que et mol, de lo que vols viure, sinó que disfrutaràs fent-ho, saps, tio? Llavors, bueno, sí, entenc la lògica de nosaltres com a instrumentistes, hem de saber fer diverses coses, hem de ser polifacètics i tenir diverses cares, però a mi el que m'ha fet destacar en el meu camp és que quan he trobat alguna que m'ha molat no ho he deixat de fer mai, saps? Sempre he estat tocant, amb la qual aquestes... I crec que, a més, crec que és un consell infal·lible, tio. És que crec que no té fallo, saps? Bueno, perquè al final fas el que tu vols i com tu vols, vull dir, al final pots aprendre, no? Però vull dir, t'apassiona el que fas, no? Sí, però no estic del tot d'acord amb el que dius. Perquè, clar, o sigui, a mi m'apassiona tocar la bateria. No me puc posar 10 hores al dia a tancar-me a l'estudi a tocar la bateria. No. Has de sortir a fora i conèixer gent. O sigui, podré tocar molt bé, però si no em coneix ningú, no viuré d'això. Feu-li cas a l'Edu. La pregunta era aquesta, però relacionat amb el tema no de grup musical, sinó més aviat de cantant. Ah, de cantant. De la part vocal. Com a artista. Sí, cantant. O sigui, que no és ni bateria ni guitarra, sinó que és vocalista. O sigui, correcte. Que és cantant. Vale, bueno. Llavors crec que el consell igual... El més perillós si ets un artista i he treballat amb molts artistes i he produït un munt de projectes de penya que és artista, com tu dius, cantant o compositors. Crec que el perill més gran avui en dia és deixar-se portar per les tendències i el consell és una mica el mateix, no? O sigui, si tu trobes alguna cosa, si has trobat la teva veu, el que diuen de trobar la teva veu, el que et mola fer, intenta no deixar-te convèncer per lo que et diuen que has de fer i sigues fidel a lo que és la teva veu. Les tendències són com una espècie d'ona, no? Si tu sempre estàs fent el mateix, eventualment trobaràs el teu públic, i més en un món com ara, no? Que la tendència ja no existeixi, no? Que tots són petits foros de gent que els agraden les mateixes coses. Però sí, és no deixar-se enganyar, tio. Perquè és molt fàcil que et robin la pasta sent artista, sent cantant avui en dia, tio. És molt fàcil que caiguis en mans de penya que treballa mitjanament bé però no bé, saps? Llavors, diria això. Però com ho pots arribar a saber, això? Si t'ho fan bé, no? Has de ser fidel amb el teu art, rotllo. Quan tu estàs a casa teva i estàs fent música i llavors trobes alguna que realment et mola, has d'agafar-te amb allò com si fos un ferro roent i anar a fondo, saps? I no perquè la gent diu que el reggaeton és lo del dia, has de fer reggaeton. Això és el principi del final, jo crec. Si ets sincer amb el teu art... Pues infinitament gràcies, de veritat. Merci. Hi ha una altra pregunta.
La que jo esperava. O sigui, suposo que explicaran alguna moguda. Bueno, no ho sé. Hola, mama. Hola. Sou conscient... Però espera, com es diu la mare de l'Edu? Soc Pili, Vale. Pili. Hola, que Pili. se sent, Sí. i jo us volia fer una pregunta. Sou conscients que d'aquesta sensació i aquesta felicitat que vosaltres dieu que sentiu cada vegada que toqueu es transmet de tal manera que a vegades quan he anat a algun dels vostres concerts us he dit gràcies per la felicitat que transmeteu quan les coses se fan des de veritat que se senten? Sou conscient? I jo això ho he viscut amb vosaltres des de que teníeu no sé quants anys, molts poquets que us acompanyava amb el cotxe als bucs a assajar. I us veia tan feliços a tots que suposo que això és el que s'ha traspassat fins avui. Sí, Mhm. sí, Sí, jo també sóc conscient. 100%. De fer un concert i veure la cara d'algú del públic que s'ho està passant bé i dient per això estic aquí, joder. 100%. guai. I gràcies a Déu que van a parar la Pegatina, que és un projecte que per la gent que el conforme i per la música que fa, això és molt evident. Saps? És molt evident que quan tu estàs connectat i estàs de bon rotllo i tu estàs passant bé amb els teus col·legues, amb el públic, llavors és quan les coses valen la pena, saps? I no ens hem deixat caure potser en l'estètica de l'indie sinistre, saps? Déu-n'hi-do. ¿Alguna pregunta més, senyors? No? Ja està? Bueno, pues ara donem la benvinguda al nostre The Reverend Hoodfoot Jackson. Som-hi, Reverend. Naughty rooster! Bueno, en primer lloc, moltes gràcies a tots els que heu fet preguntes, merci. I ara sí, senyor, què tal, com estàs? Molt bé, m'encanta la samarreta que portes avui, eh? Sí, oi que sí? Fem país, Pardal Roquer, claro Fem país, que sí. Fa unes horetes estava amb ell. Bueno, unes horetes, una hora i algo. Però bueno, hem arribat aquí, a la terra ferma. Bueno, primer de tot, com estàs? Preparat? Per la moguda? Sí. Què vols dir, de salut o...? No, en general, com estàs? Bueno, pues, covant la febre, però crec que no és l'únic, per lo que veig. Bueno, és que ara... Estava una mica, dic, no sé si vinc perquè li empegaré, però bueno, si m'he de ficar al cantó del Miqui i el Miqui també la té, pues no crec que li empegaré. No passa res. Però bueno. Bé, doncs, aquesta secció, no, pels que no ho sapigueu, és bàsicament que li hem preguntat al Miqui i a l'Edu que, bueno, els hem dit, no, que ens diguin dues cançons que tenien ells com a favorites i ens han comentat unes qüestions i llavors el Reverend Hoodfoot Jackson comentarà algunes, algo, no?, de tot plegat. Sí, però abans ja t'ho vaig comentar, crec que els porta una sorpresa. Disculpa'm primerament perquè jo del Miqui me'n recordo de tota la vida, però de l'Edu no. I la veritat no sabia ni que fossis de Lleida. Vull dir, bueno, va el Miqui de la Pegatina i amb un altre xaval que també està a la Pegatina, no? M'ha sapigut molt greu perquè, clar, com que tu també has dit que també estàs a Overdrive, Claro. pues la sorpresa que li porta el Miqui pues també val per tu. A veure si se'n recordo d'aquest bolo. Pels que no esteu veient el vídeo a YouTube, els ha ensenyat un flyer d'un bolo. Un flyer. Com es diu això? Bola negra, xaval! Un open mic on tocaven Overdrive Cabe Canem. amb bola negra. Ja me'n recordo, ja sé quin dia és. I bola negra qui hi havia. Bola negra qui hi El havia. Joel Rovira, El Joel Rovira. I ha prohibido paso el Raúl, el nostre primer bateria, baixista. Prohibido el paso, Prohibido el paso. No me'n recordava d'això. Cabe Canem era Joan Martínez. Buah. Pues si heu de culpar algú, jo sóc un dels culpables, perquè l'Exgo Production... Hosti, República Ska també està bé. Sí, me n'he donat compte. Però República Ska, en quin punt estava aquí República Ska? Bueno, pues L'Albert està bé. La Joana, el Pau... Vale. Sí. La Joana ja està bé. La Joana Cebolla crec que ja està. La Cebolla, tio. Sí. Clar, aquí hi havia, mira, tio, Prohibido el paso, què era? Aquí és on us vau conèixer amb el Joel, i el Joel va ser quan va dir, escolta, tio, vull que Nosaltres tocos... anàvem als concerts de Bola Negra.
Cuatro Ruedas tiene mi coche. Ajá. I cantàvem les seves cançons. Ja ves, xaval. Però clar, Prohibido el paso no se quiere, però Bola Negra... Sí, el seu hit era... No, com era? Va a reventar esta mierda de sociedad, este puto estado no lo va a aguantar. Vale, sí, punk, Bola Negra... Eres punk també, no? Punk alternatiu. Sí. Overdrive érem uns rockeros dels 60. Sí. pal. Avecanem era glam metal. Glam metal. Lipstick Boys. Lipstick Boys, tio. I República Ska era... Que pràcticament tots ensejau els bucs de la bordeta. Sí. Pràcticament. Tot música alternativa, xaval. Sí. Boníssim. Boníssim. La veritat és que quan heu comentat abans de que era una època que hi havia molta evolució musical a Lleida i tal, jo estava al mig, no? Però realment me n'heu fet donar compte perquè, hòstia, doncs és veritat, perquè és que ja a la primera, o sigui, quan va muntar l'Ile Rock, que va ser el 94-95, que no sé si vosaltres havíeu vingut al món, ja portàvem 28-30 grups. Vull dir, la moguda està guai. D'aquells 28-30 grups me sembla que només fins ara hi ha hagut els Tremendos, que són els últims que han quedat, no? Però és que a la segona moguda, que seria la vostra, hi havia quantitat de grups a Lleida, també. I si no recordo malament, Mondo Loco també va guanyar un directe, no? Sí. No hi havia cap de boa, però... Va fer un videoclip, també, Sí, era el premi, el videoclip, i després tocar la festa major o alguna història així. I ja, doncs bueno, us he volgut portar el flyer perquè... Moltes gràcies, m'ho penso guardar. Perquè dic, veus el que t'he dit de portar els flyers i de fer les fotocòpies? Dic, perquè els farà il·lusió, se'ls quedaran. Això m'ho penja a la paret, vamos. Gràcies. I ja et dic, sense saber que l'Edu també està amb Overdrive, però ja dic, aquell dia, hòstia, me'n recordo, dic, mira, dic, estan tots aquí. I clar, a veure, 32 o 33 anys, una altra cosa, donant consells en 32 o 33 anys, brutal. Ja som desgraciats. Bueno, no, brutal. No. Consells molt bons, molt bons, però jo que en tinc 50 no seria capaç de donar-los, però brutal. Però és que al final se diu això, no? O sigui, de fet, hi ha gent que ho fa de és que ets molt jove i fas música. És com, bueno, senyors, vull dir, què té a veure això? Vull dir, no, perquè jo vinc de l'època, per exemple, del rock and roll clàssic, i pues, jo què sé, pues, per exemple Elvis Presley i tota aquesta colla de gent tenien uns 17, 19, 21 anys quan pràcticament ja ho petaven i a mi em fa molta gràcia quan ja tot això el Got Talent i tal, que diuen que jovencito i tal, no, pues si és el que hi havia abans els Beatles a la seva edat ja s'havien separat vull dir és el que hi ha, però realment, hòstia, per traure't el sombrero de la gent que hi ha, i bones persones, perquè a part de ser bons músics, que ja ho tenim vist a l'escenari, s'està demostrant aquí que són bones persones. Vull dir, un aplaudiment, no? Gràcies. Bueno, pues anem amb la tria de les cançons. Que en tenim 4, 2, com va això, Maria? Les 4. Vinga. Sí, les tenim totes. Si vols ficar-les totes, Bueno, fiquem una mica de cada una. Comencem per les de l'Edu. Vinga. Quina primer? Pues vinga, la de Biffy Clyro. Maybe there's an undertow here, or maybe this is stuck up in the air. I know how it looks, ball that glitters in gold. You gave me magical, I gave you wonderful. Caught that invisible chord on all star you love was understandable. Let's make immeasurable moves to the left or the right or north central. Bastant psicodèlic i bastant... Per què has triat aquesta cançó? Una de les meves bandes, si no la banda meva preferida. Quina cançó és aquesta, tio? Biblical. Biblical. Me moc molt per emocions i aquesta banda m'emociona, no sé, me fa sentir moltes coses. Pues anem amb la primera del Miki, tot un clàssic. Aquesta dona és inclassificable. No se sap si és jazz, si és folk, si és... Bueno, Joni Mitchell. Sitting in a park in Paris, France, reading the news and it sure looks bad. They won't give peace a chance. That was just a dream some of us had. Still a lot of land
wants to see, but I wouldn't want to stay here. It's too old and cold and settled in its ways here. Oh, but California, California, coming home. I'm gonna see the folks I dig. I'll even kiss a sunset peak. California, I'm coming home. Califòrnia, Temazo. tot un clàssic. Tot un clàssic. Temazo increïble. Quantes vegades has tocat la guitarra amb aquesta cançó? Unes quantes, tio. Unes quantes. M'encanta aquesta cançó. Johnny Mitchell realment és un descobriment bastant tardà per mi, Però des que la vaig escoltar em va marcar moltíssim la seva forma de conceptualitzar els temes que el rock and roll sempre ha fet d'una forma com a molt emocional i és com a molt cerebral. I m'agrada molt. Jo he pensat en les dos tries que has fet tu, que a la millor, no sé, els teus Van en conjunció, són una parella, Sí, però dic, a la millor ve una mica de la discografia dels vostres pares. Els agradava la música, també tenien discos a casa o com va això? Perquè almenys tu, los dos són bastant... Sí, no són contemporanis. Meus pares eren bastant rockeros, sí, una mica. Mon pare, sobretot. Bueno, sé que ton pare estudia guitarra, no? Sí, guitarrista. Sí, no, però he triat aquesta cançó i la segona... Bueno, després, a la segona t'explico vale, per què he triat les dos. Ok, vinga. Però a mi, jo he de dir que a mi el que m'ha agradat, o sigui, el que parlàvem abans de la pregunta aquesta de l'ou, que ha sortit algo així com que si som racionals, no? Perquè lo de les galetes i tal, és com que tu has apel·lat molt a lo racional i tu a lo emocional o al revés, no sé, però al final és com... Què som? Racionals o irracionals? O quina moguda? O emocionals? La Vull cançó de l'Edu dir... era més... Sí. Bueno, Clar. són un sac d'emocions, els dos. Sí, jo crec que sí, però al final, bueno, no sé. Però digue'm, senyor Reverend. Pues anem amb Riverside. Vinga. No, we never talk when we fall apart. We never talk when we fall apart. We pretend we're okay, surrounding ourselves with one-way friendships and so-called friends. I know we got used to new us, and I don't want to be there. I don't want to be there where we are. I know we got used to new life, and I don't want to be there. No, I don't want to be there where we are. We Got Used to Us, de Riverside, estem acostumats a nosaltres, o sigui, ens coneixem prou bé, suposo que sí, la traducció, i també tornem una mica al prog rock amb aquesta cançó, no? Encara que és bastant d'ara, però és les influències i tot. Edu. Hola. Per què aquesta cançó? No sé, pues el mateix que abans, és que és perfecta. Té una producció increïble, tot sona de lujo, cada instrument fa exactament el que ha de fer, té unes melodies de veu brutals i m'emociona. Cada vegada que la sento m'obre la capsa d'emocions i me venen ganes de plorar. Amb la tria del Mickey no, perquè són cançons bastant... Sobretot els grups són bastant coneguts i són bastant clàssics. Vosaltres crec que també en el seu dia teníeu un MySpace, podria ser? Sí. Vale. Clar, la cosa ha canviat molt, perquè si hem de trencar una llança per la gent que hem tingut aquí al programa, les tries de les cançons, és que abans, que en triaves les millors cançons, hi havia pràcticament un 90% d'artistes coneguts, com, no sé, em sembla que va ser el Jaume Belló, que va triar el Phil Collins, i David Bowie també, o Elton John. Però és que, clar, surten noms que Biffy Clyro és bastant conegut, però Riverside, per exemple, vull dir... Tot això és gràcies al desenvolupament de les xarxes i dels YouTubes i totes aquestes històries que us dona opció a conèixer aquests grups. Pues anem amb el segon del Mickey. Volies dir alguna cosa, Maria? No, jo anava a dir que al final és una manera, no?, de també, o sigui, que hi ha coses negatives, no?, però al final també és una manera d'apropar altres gèneres, no? No només de conèixer, sinó també els músics
O sigui, tenen moltes més possibilitats d'aprendre a tocar la guitarra en vídeos de YouTube. Ah, també. Sí. Abans, quan... Qui m'ho explicava? No sé, algú m'ha explicat que era l'únic del poble que sabia fer tapping i l'única manera d'aprendre a fer tapping era que li expliqués a aquest senyor. I avui en dia... Bueno, i el millor és que hi ha perfils d'Instagram de bateries fent coses. Clar. I memes i històries, saps? Sí, Vull dir que potser també surten una mica com del fondo de l'escenari, no? I creen tenen una miqueta més de protagonisme, no? D'alguna manera. Sí, que és hi ha moltes més bandes, hi ha molta més qualitat tècnica, ja que artística, no sé, però que hi ha molta més gent que es pot dedicar a la música i per això hi ha tantes bandes. I això en el que parlàvem abans al començament de l'entrevista, que dèieu pues, que els concerts i tot això no és que s'estiguen acabant, però cada vegada van a menys perquè la nova generació pues, no estan interessats i tot això, potser va una mica en detriment, no? Perquè si surten bons músics que a casa saben tocar superbé i després no poden plasmar en un escenari amb diferents bandes, què farem amb aquests? No ho sé. Ok, anem amb la segona del Miqui. Vinga. Tot un classicasso. Mos mengem el que vulguis. De fet, no les contarem sencera, però no passa res. Aquí hi ha molt minimalisme, eh? Sí. Brutal. Màgiques. Sí. A mi quan entra la bateria m'agrada. Hombre, Keith Moon. Fixa't que quan me va passar la cançó vaig pensar que era We Won't Get Full Again i dic, hòstia, sentirem el crit. I no. mateix esquema, tio. Sí. I després dic, no, dic que és el Baba O'Reilly. Els Who. Sí. Aquí per Pete Townshend, per qui? No, mira, vaig escollir Johnny Mitchell i The Who, Baba O'Reilly, Califòrnia, perquè les dues cançons són del 1971, Vale. mateix any. Una és de Londres i l'altra és de LA. No és quan vas néixer tu. No. No, perquè... Però, i les dues parlen del mateix tema. Parlen sobre què és la llibertat, que és un tema que abans era molt interessant i molt important, per algun motiu avui ja no ho és tant. I les cançons ja no parlen d'això. Però abans sí. I m'agrada molt perquè són dues perspectives sobre la mateixa qüestió que no tenen res a veure, no? Els Who des de Londres estan fent un plantejament 100% emocional i visceral de lo que és la llibertat, des de la ràbia de ser una generació oprimida que sent que necessita expressar coses noves, i per l'altre cantó hi ha la Johnny, que és una persona que té clarament un fort caràcter literari, no? I parla molt des de l'anècdota, la història i el moviment de lo que estava passant en aquell moment a Los Angeles, que era pues, tota la onada hippie. Stone Canyon i... La gent que volia que realment se li donés una oportunitat a la idea de la pau i no es va fer, no? Aquesta llibertat pacifista, no? I m'agradava molt el contrast entre aquestes dos visions. Per altre cantó, crec que són dos cançons que tenen un munt de matèria gris musical. Sí. El guitarrista del track de Johnny Mitchell, a part de que Johnny Mitchell és una guitarrista tremenda, sí. Però em sembla que és un guitarrista nord-americà de l'època que no sé si es diu Steve Perry o... No, aquest és dels Aerosmith. És que té un nom així americà o... No me'n recordo, tio. Pues però això ho s'ha tingut que mirar. Tremendo guitarrista. I després, òbviament, la cançó de The Who també és molt, com es diu, haunting. Com que em persegueix molt la idea de per què van decidir... Embruixada o... Sí, me molesta molt la forma com van decidir fer aquesta cançó dels Who, no? Com entra primer el piano i després la bate sola, saps? Però és de... No hi ha la guitarra elèctrica fins al cap d'un bon rato. Però els Who, clar, són precursors en l'òpera rock i Mestres absoluts. totes aquelles històries que passen
o sigui, venen del blues, venen del rhythm and blues directament i comencen a experimentar amb tot això en cançons superllargues, aquesta del We Won't Get Full Again, que al minut 5 o no sé què, el tio fot el crit aquell, la majoria de les cançons duraven 3 minuts. La ràdio no te les fica, si duraves més de 3 minuts. Aquí ha passat, de fet. Què ha passat, tio? No aguanta tot. No, però la de... Les dos tenen coses que avui en dia és molt difícil de trobar a la música. I quan les trobes, a tothom li volen, però no les trobes. Què és? Informació, o sigui, realment contingut líric, que és el cas de la Joni, i després una mica de deixar-se anar i fer coses estranyes amb la producció, que en el cas de Who hi ha 1000 tracks que atesten això, no? Com aquesta cosa de és una decisió que sembla una mica estranya però funciona. Sí. Pues bé, fins aquí la tria dels nostres convidats. Sí, i tant. A tu què t'ha semblat aquesta tria? A mi m'ha semblat molt bé perquè, clar, tenim el Miqui amb dos coses molt tradicionals i l'Edu, tot i que Biffy Clyro és un dels grupassos dels últims 20 anys, també són dues cançons contemporànies i és el que dic abans, de que no és fàcil trobar... A la BBC actualment encara hi ha un programa que es diu Tracks of My Years, que hi ha molta gent que diuen les cançons de la meva vida i tal, o el Desert Island Disc i coses d'així, i sempre te trobes el mateix, Rolling, Led Zeppelin, tal, no sé què. I, hòstia, aquí al programa hem tingut coses realment que te vole el cap. És lo interessant. I sí que és complicat escollir, ho sabem, però la vida és així, en aquest programa ho fem. Si fos per nosaltres, escolliríem 250 cançons cadascú. Me podeu passar la llista, Doncs, senyors, primer de tot, un plaer, Guillem. Reverend, tenir-te aquí, i a vosaltres també per haver vingut fins aquí, no? Haver estat al Can Ramon i que us ho hagueu passat bé, suposo. Molt bé. Sí? Doncs ara, senyors, a fer birres, sisplau. Vinga. Por supuesto. Adéu. Ai, aplaudiu. Bueno, ole, home, què collons. Sí, al final sí, i deia que... La foto... Fins aquí aquest nou episodi de Radio Last. Gràcies a cadascun de vosaltres per escoltar-nos i també gràcies als col·laboradors d'aquest podcast. Jota, el tècnic, Rosa Almendros, la nostra experta en qüestions audiovisuals, Laia 3, fotògraf oficial del podcast, l'Oriol i l'Albert, els cuiners de les nostres supertapes, i també a tots els artistes que estan fent els cartells. Seguiu-nos a les xarxes socials, @radioalast, a Twitter i a Instagram.